Ara estem veient un petit grup a punt d'assejar. Estan discutint les dues monitores, parlant del que han de fer. I aquí podem veure una soprano. Mira quina soprano tan jove tenim. De la manera que s'ha de fer tot això.
ya, dekat mati kat sendiri. Para nós é da manhã.
sentia un cop, perquè si no no ens donaran de res. Okay.
aku pinjam motor. Hei, kerja ketemu ya kan? Ya, aku berpikir. Després de l'haver mogut, passem a la font de l'orell, templant de descans. A més a més, esperant que surtin de missa, perquè tres dels nostres cantaires han volgut anar a jugar a la missa. La Sònia, l'Anna i l'Olga. I a més a més, doncs, hem d'esperar que elles ens poden reforçar amb el seu cant. Esperant que surtin, ja surten.